Projecte de Lewis Poulsen, 32 temps, 4 parets. Té dos sacs i restants. Comencem el ball fent un rock amb el peu dret endavant. Tornem al pes i un triple step fent una volta sencera a la dreta, dreta, esquerra i creu. Cap a l'esquerra, pas. Amb la dreta, per darrere, creuer, obrim, creuer. I amb l'esquerra, rock i tornem al pes. Això seria amb el dret 1, 2, 3 i 4, 5, 6 i 7 i 8. La volta sencera també es pot fer fent un coaster cross. O sigui, es pot fer rock, step, coaster cross, back, 1 i 2 i un 2. Continuarem el ball fent un creuem l'esquerra per davant a la dreta, amb la dreta un quart de volta a l'esquerra i ara farem una volta amb l'esquerra un triple step girant, 1 i 2 i dreta pas endavant, mitja volta i cap endavant dos passos, dreta a esquerra. Fent com dos filestrats farem taló dret, baixem, taló esquerra, baixem, però no estem salant. Taló, taló i davant, rock, step. Cap enrere, començant amb el dret, farem back, lock, pass. I de costat farem un xassé a l'esquerra fent un quart de volta. Un i dos. Un hip grind amb el peu dret. Taló dret i amb girar un quart pes a l'esquerra, coaster step amb el dret, darrere, darrere i davant. Cap endavant, l'estep amb l'esquerra, un i dos, i amb el dret, un kick, bon step. Amb els counts seria 1, 2, 3 i 4, 5, 6 i 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. 1 i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Al final de la segona i la sisena paret hi haurà un pack mirant a les 6. Començarem la segona i la sisena d'aquesta paret. Amb el dret, rock, step, triple i creuer. Pas, 1, 2, 3 i 1, 2. Creuer, un quart, triple, step. Pas, mitja volta, dreta, esquerra. Taló i taló. Davant, rock, step. Pas, dos, pas, xarxer a l'esquerra. Taló, un quart, coaster step, triple, un i dos, kick, one, pass. Aquí ve el tac. Amb el peu dret, rock davant, tornem al pes, girant, xa, xa, xa. Esquerra, rock davant, mitja volta, un i dos. O sigui, aquí tornem a començar, el tac serà de 8 temps. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, 7 i 8, i les dues vegades ens cau a les 6. La quarta i la vuitena paret, que les començarem a les 3, només farem 16 temps. Dreta, 1, 2, 3 i 4, 5, 6 i 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, i tornarem a començar. La novena paret la començarem al davant i quan arribem al final amb el heel grind taló un quart coaster step xafant 1 i 2 cau 30 tornem a començar el ball mirant cap a les 9.